Hi ha llet negra, carai. No estan molt guapes, que diuen, però hi ha negretes. Però ha plogut darrere, bueno, la setmana passada? Sí, va plogut, però no està la cosa per florir. No està la cosa, no. Per florir, sí. Però aquí habitualment se n'hi fan, doncs, o bueno. Pel parc és molt important aquesta espècie. A més, quan estem parlant d'espècies com la tortuga, que han desaparegut, al segle XIX pràcticament no en quedava cap, els incendis han fet doncs, que encara se li sigui molt més difícil les poques que podien estar, doncs un projecte com aquest que es va engegar als anys 90 i que encara el 2017 doncs, encara estem fent aquesta reintroducció és importantíssim. Hem d'entendre de totes maneres que és una espècie salvatge i això no em cansaré de repetir-ho. És una espècie salvatge i l'hem d'entendre com una espècie que està en el nostre territori. No és una espècie que estava als jardins i l'hem deixat anar, sinó que és una espècie salvatge. I llavors el que sí que recomanaria és que la gent que pugui trobar, que pugui veure una tortuga, que l'observi, que li faci fotografies, però en cap moment que l'agafi, perquè si l'agafa, doncs l'únic que fem és disminuir aquesta població del parc, a més, que és il·legal. Vull dir, és una espècie protegida i com a tal té una sanció en cas d'agafar una persona que té una tortuga. Aquesta acció de reintroducció de tortuga mediterrània al parc de Garraf es porta repetint des de l'any 92, és a dir, ja fa uns quants dies, per implantar l'espècie aquí al parc, d'on va desaparèixer a principis del segle passat. Va desaparèixer per qüestions òbvies de destrucció de l'hàbitat i de roturació per cultiu, etc. Avui en dia portem alliberades més de 5.000 exemplars al parc, ja se'n troben de nascudes aquí des de fa molts anys, ja. Alguns d'aquests nascuts aquí ja són reproductors, per tant això ens dona molta esperança en que l'espècie vagi proliferant en el parc. Molt important a tots els usuaris del parc que el dia que trobin dintre de les seves passejades i itineraris alguna tortuga és que no la toquin d'allà on està, perquè ja és de la fauna del parc, ja és un animal establert al parc, és un animal salvatge, tot i que molta gent no ho entén com a tal, però és un animal perfectament salvatge, autòcton i mediterrani, que ha de seguir vivint aquí al parc de Garraf durant molts anys. Les tortugues tenen un cicle de vida bastant llarg, molt semblant al dels humans. Una tortuga, diguéssim, de casa bona, perquè de vegades es tenien tortugues a les cases abans, ara és il·legal això, doncs una tortuga pot arribar a viure fins a 100 anys o passar dels 100 anys. En llibertat, l'edat de les tortugues baixa i poden tenir fins a 60, 70 anys, ja es considera bastant per una tortuga. Són espècies que es reprodueixen per ous, fan ous que els enterren a sota terra i quan aquests ous eclosionen, sense vigilància, la tortuga pon els ous i se'n va i quan eclosionen doncs surten tortuguetes ja formades, petitetes, amb la closca tova, que comencen a dispersar-se i a menjar. Clar, el fet de que posen els ous en un indret determinat també és un impediment de vegades perquè tenen depredadors que saben detectar-los, olorar-los i hi ha molts casos de depredació de postes d'ous de tortuga. És un dels inconvenients. I després quan la tortuga surt, que és joveneta, que té la closca encara tova, també és susceptible de trobar-se amb molts depredadors que se la poden menjar. Va deixar una. Anna.